Aquestes imatges són de la Rambla de Figueres. Per sota de la nostra ciutat hi ha aigües subterrànies. Vam tenir l'oportunitat de veure-les durant l'aiguat de l'any 2014. L'esvoranc o forat de la Rambla del 30 de novembre del 2014 ens va deixar veure la riera de Galligants que hi passa per sota. A sota del pati d'armes del castell de Figueres també hi podem trobar aigües subterrànies que es poden visitar.